d'administració, que és una formació que deixa arrels i que dura tota la vida. Per l'experiència que en tinc, em sembla que els cursos de formació de CETEM i, lògicament, la realització posterior de camps de treball ha sigut d'una utilitat extraordinària. Les persones que hi han anat, any darrere any, evidentment variades totes elles, n'han tornat amb una experiència que jo tinc l'impressió que els dura tota la vida. Hi ha un abans i un després de l'anada amb un camp de solidaritat. I això es nota en la seva manera de veure el món i no tan solament amb això, també amb les seves implicacions posteriors, per exemple, formant part de grups de solidaritat que des de CETEM s'han fet en alguns d'aquests diferents països. Seria bo que en canviessin moltes de coses, però no tant degut a la pandèmia. De fet, ja hi havia una crisi a les relacions nord-sud que s'havia de modificar i canvis que s'havien d'introduir fa molt de temps. La pandèmia potser ens dona l'oportunitat de reflexionar-hi i de treballar-hi, però jo diria que hi ha altres elements que cal canviar. Per exemple, quelcom que CETEM ha treballat sempre, que és el comerç amb unes condicions enormes d'injustícia entre el nord i el sud, les inversions especulatives que des d'aquests països rics es fan als països pobres, la repatriació de beneficis que després els empobreix amb ells, el cobrament abusiu del deute extern, que és constant, el tancament de portes que es produeix de cara a la immigració que des dels països del sud vol anar cap als països del nord, són una sèrie d'elements que perjudiquen el benestar d'aquests països, que els hi comporten la pobresa, que els hi comporten la malaltia, que els hi comporten moltes vegades la guerra i que són els que s'haurien de canviar per fer una transformació radical d'aquestes relacions nord-sud. Jo diria que deu fer uns 23 o 24 anys, pràcticament des de que van començar la realització dels camps de treball als estius. Certament en CETEM també hi he participat amb altres activitats vinculades al comerç just, vinculades a la banca ètica, però sobretot ha sigut aquesta anada anual a la gent que es preparava als camps de treball la que més m'ha fet vincular-me amb CETEM.